Estan flacutxos, eh? Han passat un hivern! Però un que me la sé, les vostres històries? Doncs, apa! Vinga, a fer de trobadora! A fer de trobadora, em faran saltar. Ja no veig venir. Les nostres faules. Començarem cantant la importància de l'art i l'enginy. A sa plena vida odiava aquesta serp. Com podia combatre-la? Com la podia vèncer? Princesa, que jugava amb les seves donzelles al jardí de Palau. La seva rica garlanda d'or. Ara és la meva! Així va ser. De pagesa. Que és ella amb el bolso Love Moschino, eh? Fa una cara, ja, la més alta de totes. Si no, per què creixes? Sí, sí, la pèl roig, sí. Vinga, ja tenim nou, molt bé. I ara... Moment! Ara, el mossec, va! No em miris a mi! I amb una tècnica miraculosa, jo podré fer el miracle de tapar la taulada de la canònica. Taparem tot! Molt bé, ara anem a fer la tercera escena. La tercera escena del Mati. Vinga, aquí. Una mica més enrere, que si no surt la cara del burro. Va, però no tapem el mossec! Aquí, val? Acció del Menac, escena 3.2, exterior dia. Què ha passat? Ja! Mossèn, esteu segurs del que heu fet? Home, havia de arreglar la teulada, eh? Com ho havia de fer, si no? Esteu d'acord amb l'arrencament de les pintures? No! Fem alguna cosa? Sí! Aguanta! 3 segons! 1, 2, 3, vale! Tallem! Bona! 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 Gràcies, eh? Són el testimoni munt de l'origen de la nació catalana. Veuen aquesta sanefa? De vegades, a la tènue llum dels ciris, que tremolen, sembla com si l'Atlàntic està així de puntetes aguantant l'únic. Les teles de motor de diferents bruixos.